Joc Popular de Santa Maria del Camí. Vàrem començar dissabte en so pregó, pensat a les festes, la colla guanyadora de l'any passat, que eren Hermòpils, i fem un playback. El playback ja comença a sumar punts pel Joc Popular d'avui. Després tenim, o tenen tota la setmana, per fer decoració pel poble, no sé si veureu pitat, que tenim cosetes penjades de cada colla. I després també fa dos anys que ho fem, cada colla participa fent una foto per promocionar el poble de Santa Maria. Ara avui començam en carreres de salt, ferradura, cordes, tirar barra, botar corda i després la prova sorpresa, que no la sap ningú, evidentment. La darrera prova després és pujar a l'espada ensabonat. També hem de dir que el joc popular, el que predideix és el gall. Enguany varen fer un concurs de galls a través del casal de joves, de les dinamitzadores, i les idees anar fent això cada any i al llarg del temps fer una exposició dels galls, que és el que predideix. Bé, que dir, el que toca el gall, màxima puntuació. Quan mai no el poden tocar, ningú se'n pot dur. I allà, pues, comencen els jocs, i acabant, fins a les 10. I ja està. Està bé.